Així doncs, amb aquesta conferència podem dir que el Congrés ja ha començat. En primer lloc, volem destacar que és la primera vegada que es reben més de 600 experiències d'arreu del món. Tot un rècord i un orgull. El calendari és molt ajustat, per tant, agrairem que cada ponència, cada experiència, comenci el més puntual possible i els agrairem a tots vostès la màxima puntualitat. Les sessions plenàries es duran a terme en aquesta mateixa sala i les presentacions dels tallers d'experiència es faran simultàniament a 4 sales d'aquest edifici que estan degudament senyalitzades amb el seu número corresponent. Són les sales 3, 4, 5 i 6. Aquesta última està habilitada amb traducció simultània al coreà. Els animem també a participar de l'Speaker's Corner durant les pauses de cafè. Hi haurà 6 espais simultanis on es presentaran de manera breu diverses experiències. El seu esforç i interès per participar al Congrés enviant experiències l'hem volgut agrair publicant-les totes en el Poken que tenen entre la documentació entregada. En aquest Poken hi ha tota la informació sobre les experiències, l'AIC i altres documents d'interès. També la informació sobre nosaltres, telèfon, nom, adreça, etc. Només cal aproximar els 2 Pokens i s'encendrà una llumeta indicant que la informació ha estat traspassada. Doncs seguim amb les informacions i sobretot començant a posar en marxa un aspecte important de qualsevol congrés, que és el fet del networking, el fet de poder-nos conèixer, no només escoltar el que ens expliquen altres persones, sinó conèixer-nos entre nosaltres i enriquint així la nostra xarxa de contactes i de coneixements. Com ho farem, això? Ho farem de diverses maneres. La primera serà explicant-vos, ja aquí, començarem avui aquí, ja per trencar el gel, explicant-nos entre nosaltres d'on venim i qui som. No repassarem totes les ciutats, perquè com ja hem dit abans, som 98 ciutats, més de 90 ciutats, quasi bé 100, molts països, 19, i per tant no podrem saludar un a un. Però sí que volem saludar a les xarxes i fer algun comentari sobre alguna d'elles. Comencem, doncs, explicar-vos les 9 xarxes que estan presents en aquest congrés a dia d'avui. La xarxa francesa, la xarxa italiana, la xarxa mexicana, la xarxa de l'Àsia-Pacífic, la xarxa de la delegació d'Amèrica Llatina, la xarxa portuguesa, i en aquest cas sí que demanaria, la xarxa brasilera, en aquest cas a les persones de Brasil que estigueu presents a la sala, us demanaria que us aixequéssiu, que us puguem conèixer, que us puguem felicitar perquè sou la xarxa, sou el país de Sud-amèrica amb més presència en el Congrés. I per tant, ens agradaria veure-us on sou, jo no us veig. Brasilers, brasileres, podríeu aixecar-vos, sisplau? Aixecar la mà, aixecar on sou, no hi són? Brasil, sí, ara sí. Doncs un aplaudiment a la xarxa brasilera, el país amb més representació de Sud-amèrica. Seguim per la xarxa portuguesa, on estan els amics i amigues de Portugal, amb 39 assistents, el país d'Europa amb més representació. Felicitats. Continuem per la xarxa de Corea. On són els companys, amics i amigues de Corea? Sisplau, aixequeu les mans. Corea, on és Corea? Per aquí, Corea. Felicitats. Són 39 les persones que s'han desplaçat de Corea per estar i compartir el saber entre nosaltres i venen de molt lluny. Gràcies, felicitats Corea. I per últim, la xarxa de la RECE, de l'estat espanyol, que evidentment per proximitat és la que ha vingut amb més presència, amb pràcticament 348 persones. Sisplau, els vinguts d'arreu d'Espanya també, aixequeu les vostres mans, són molts. Felicitats per ser aquí a tots i cada un de vosaltres. També alguna curiositat, la majoria ja us les han dit, els països que estem aquí presents, els números de ponència, els assistents, pràcticament 850. Dues curiositats. No sé si per aquí es troba l'Esther Alder de Ginebra. Esther Alder de Ginebra, ho ha sortit? Bueno,
Us explicarem un petit secret. Sí, doncs Esther Alder rep les felicitacions d'aquest congrés perquè va ser la primera persona que va presentar, la primera experiència que va arribar a l'email del Congrés de Ciutats Educadores va ser la d'Esther Alder de Ginebra. Unes felicitacions per ella per ser la primera. Una curiositat que heu de saber, en tots aquests mesos s'ha fet molta feina, s'ha fet amb molta il·lusió i s'han generat molts correus. Sabeu quants correus han anat amunt i avall, s'han generat amb aquest temps de presentació? Esteu preparats? 83.000 correus han anat amunt i avall del Congrés i de les entitats organitzatives cap a vosaltres i viceversa. 83.000 correus d'email és molta feina que s'ha fet per tots vosaltres durant aquests mesos. Felicitats també per la feina feta. I ara sí, què us proposo? Una ciutat educadora és una ciutat inclusiva, és una ciutat creativa, és una ciutat participativa, és una ciutat que comparteix, però també és una ciutat alegre, és una ciutat positiva, és una ciutat apassionada per la vida. I què volem? Us agradaria en aquests minuts, en 2 minuts que em donen, molt ràpidament, aquesta xarxa, hem dit les 9 xarxes que estan representades, ens hem presentat, ens hem saludat, ara que ja hem començat a fer-nos xarxa entre les 9 xarxes, voldríem crear una xarxa entre tots. Com la farem, aquesta xarxa? Jo tinc per aquí darrere unes persones, sí, us veig? Ui, sí, us veig. Jo us proposo un repte, una ciutat alegre, una ciutat optimista, és una ciutat que juga. Això també és una ciutat educadora. I us anem a proposar un petit joc que fem entre tots nosaltres, que és un repte i alhora és una manera de fer xarxa i de conèixer una mica més entre nosaltres. Per aquí darrere, quan jo digui ja, i no abans, quan jo digui ja, apareixeran 9 pilotes, 9 grans pilotes, amb una sèrie de noms, de paraules, que tenen totes a veure amb aquest congrés. Són paraules que segur que tenim en els llavis, en el nostre pensament i en el nostre cor moltes vegades al dia. Aquestes 9 pilotes, quan jo digui ja, apareixeran a la sala, arribaran volant. Per tant, atenció, deixeu els papers per poder tenir les mans disponibles. I haurem d'aconseguir que durant 15 segons, que jo comptaré, 15 segons, ni un més ni un menys, no toquin a terra. Aquesta xarxa invisible ha de procurar que les pilotes no caiguin a terra. Quan jo digui, hagin passat aquests 15 segons, us demanaré que les persones que tingueu la pilota en aquell moment a les mans, vingueu fins aquí i la porteu aquí davant, que quedaran entre nosaltres. Sí? Preparats? Atenció, Preparats, llestos? Volen les pilotes. I compten. Aquí arriba una, atenció, 15, 14... 13, allà va una, 12, atenció, vigileu, doneu-vos la volta, 11 segons, 10 segons, poden canviar de bando, poden arribar d'un lloc a l'altre, 8 segons, a veure quines creuen d'una cantó a l'altra, hi ha alguna pilota que creua, 5 segons, allà ha quedat una pilota sola, una que ja arriba, molt bé, ai, que torna, 3 segons, 2 segons, 1 segon, 0 segons. Molt bé, sisplau, podeu portar les pilotes cap aquí? Són difícils de... Molt bé, aquí en tenim una. Quina pilota arriba per aquí? Molt bé, les aneu pujant, sisplau. Molt bé, ens ha arribat la pilota de la innovació, ens ha arribat la pilota de la creativitat, ens ha arribat la pilota de l'engagement, el compromís, tenim la de la convivència, tenim la de la participació, que arriba per aquí, la inclusió i l'oportunitat. D'això que acabem de parlar fa una estoneta, de com arriben les oportunitats. Bé, doncs, ara sí, tenim aquestes paraules aquí, ens hem creuat entre nosaltres, segurament jo he sentit més d'un riure, esperem que aquests somriures i aquesta alegria es mantingui durant tot el congrés. I ja molt breument explicar-vos, com ha dit la Isabel abans, tenim 6 speak corners, és una de les novetats d'aquest congrés que s'han preparat amb molta il·lusió, estan pensats com petits cafè tertúlies, és a dir, que podeu baixar, fer el coffee break, prendre el vostre cafè, prendre la vostra magdalena i seure a escoltar experiències enriquidores, tot saborejant el cafè del dia. D'acord? Trobareu unes persones distribuïdes
a la sortida ja del taller, avui mateix. Aquestes persones les identificareu ràpid. Seran persones que us ajudaran a sortir dels tallers amb certa alegria i lleugeresa, perquè aquí tot s'ha de fer lleuger, per poder baixar a l'espai de l'esmorzar, dels coffee breaks, i en allà mateix començaran els speaker corners. La reconeixereu, la Irene, que és una de les nostres coordinadores dels dinamitzadores, ha portat aquest barret. El reconeixerem perquè portaran aquest barret, cada una amb l'skyline d'un speaker corner. Podeu identificar el vostre speaker corner a través d'aquests barrets, es dirigiran als seus espais i allà ajudaran a tothom a trobar l'speaker corner que més li interessi, que més li pugui agradar. Finalment, l'última cosa, i amb això acabo. Tenim també un espai nou en aquest congrés que també hem preparat amb molta il·lusió, que és el mural creatiu. Aquest mural el teniu a baix, també a la zona d'expositors i a la zona dels speak corners, i té com a objectiu que pugueu deixar tots i totes, cada dia, un cop durant el congrés, tantes vegades com vulgueu, la vostra petjada. Un espai on te pugueu compartir amb tots els altres en què marxeu, en què arribeu, podríem dir, com arribeu-hi, amb què arribeu, amb quina preocupació, amb quina il·lusió, amb quin somni, com marxeu, què us emporteu d'aquest congrés, que quedi recollit i compartit entre tots vosaltres. I res més, que continuï. Tindreu molt material allà baix per fer-ho, per deixar anar i volar la imaginació i per deixar sortir una mica el nen o nena que tots portem dintre i que és important deixar sentir de tant en tant la seva veu. Res més, que passeu un molt bon congrés. Moltes gràcies Imma Marín. Bé, ja hem escalfat motors i de forma que estem preparats per conèixer el monogràfic que ha realitzat l'Associació Internacional de Ciutats Educadores lligat a la temàtica del Congrés. Presenta el monogràfic el senyor Jordi Martí, regidor de Presidència i Territori i president delegat de l'AIC. Gràcies, bon dia. Aquí al fin? Aquí mateix? ¿Dónde me siento? Sí, Bueno, queráis, ¿no? O no sí, et sí, sembli? cualquier sitio, no hay problema de protocolo. Buenos días, de nuevo, gracias por mantener la... Bon dia. Continuem amb el nostre congrés i centrem-nos en aquest nou capítol que s'obre ara en aquest congrés de Barcelona. Tenim la satisfacció avui de participar en la presentació del cinquè monogràfic de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores. És un monogràfic que presentem i que al final de la sessió estarà a disposició de tots vostès. El trobaran a l'estand de l'AIC. Es tracta d'una publicació extraordinària, d'una gran qualitat, i no només des del punt de vista editorial, sinó també des del punt de vista dels continguts. Voldria felicitar a les persones que l'han fet possible, el senyor Xavier Bonal, que ha coordinat aquest cinquè monogràfic, que està titulat Ciutat, Inclusió Social i Educació. Evidentment, havia de ser un monogràfic coherent amb els temes d'aquest congrés, amb l'eix de la inclusió, que és el més important. La mecànica d'aquesta taula rodona de presentació d'aquest monogràfic ha de ser senzilla i àgil. En primer lloc, presentaré els companys que ens acompanyen avui aquí. El senyor Xavier Bonal, a la meva dreta, en primer lloc, és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Sociologia de l'Educació i Política Educativa. Serà ell qui ens coordinarà, donat que ha estat també el coordinador del monogràfic. A la meva esquerra és la senyora Tenreiro, de Santa Maria de Feira, regidora d'Educació, Esports i Joventut de Santa Maria de Feira.
a la meva esquerra, a la seva esquerra, el senyor Inti Bertocchi, de l'Institut Serra Zanetti per la Inclusió de l'Ajuntament de Bologna, Itàlia, i al seu costat el senyor Agustín Estrada Ortiz, de Ciutat de Mèxic, director de les fàbriques d'art i oficis que depenen del Ministeri de Cultura del Govern. Continuem amb la presentació d'aquest monogràfic i ho farem amb un diàleg. L'encarregat de portar la batuta serà el senyor Xavier Bonal, que té la paraula per tal de fer la presentació. A continuació veurem uns vídeos i se'ns presentaran ràpidament les realitats dels projectes que ells duen a terme a les seves ciutats. A partir d'aquí espero que puguem entrar en un diàleg interessant per tothom. Presentació d'alguns aspectes del monogràfic, tot i que la millor cunya publicitària ens l'ha fet el Pablo Gentili amb aquesta excel·lent conferència que ha fet prèviament i que s'ha referit en profunditat en alguns dels articles i dels treballs que estan aquí inclosos. Deixeu-me començar, sisplau, agraint molt a la Marina i a Maria Àngels la possibilitat de coordinar aquest monogràfic. He après moltíssim en el procés i he après tant de les experiències que, com avui veurem, hi ha una riquesa extraordinària des d'un punt de vista de mostres de treball a escala de ciutat per la inclusió social, com, evidentment, del tipus d'entrevistes i d'articles de reflexió que es despleguen en aquest monogràfic. Vull fer 2 o 3 reflexions només al voltant de per què un monogràfic d'aquestes característiques i què hi trobareu, més enllà d'alguns articles de reflexió als quals el Pablo Gentili ja hi ha fet referència. Crec que hi ha un aspecte que el Pablo Gentili també ha subratllat àmpliament en la seva conferència, que és aquest aspecte dialèctic profundament contradictori entre els processos de polarització social i de generació de desigualtats, malgrat la tendència a reducció de la pobresa que hem vist en molts indrets, però, com dic, de contradicció forta entre polítiques de processos de fragmentació social, de segregació urbana, de segregació escolar també, fins i tot, i simultàniament la generació d'oportunitats, fins i tot, per espais de creativitat, de produccions creatives, culturals, artístiques, de tota mena, com les que veurem avui. Segurament aquesta contradicció, que a vegades sembla difícil d'explicar, al llarg de les darreres dècades ha agafat i arran de la crisi especialment, ha agafat una dimensió molt gran. Segurament, des d'un punt de vista de les grans metròpolis urbanes del món, difícilment hem trobat processos de polarització social tan accentuats, de segmentació i fragmentació fins i tot, jo diria, en espais socials de població pobra directament. Els pobres és molt difícil concebre'ls i entendre'ls com a grups homogenis, sinó que internament hi ha processos de fragmentació, en gran mesura també provocats pel mercat, i simultàniament, com dic, processos que generen un nivell de creativitat extraordinària, d'implicació i participació democràtica directa de les poblacions de manera molt significativa. Aquesta contradicció forta, aquesta simultaneïtat, més que contradicció fins i tot, d'aquests 2 processos, crec que és tan significativa i tan gran que avui observem també espais de generació i un triangle claríssim entre la ciutat, la inclusió social i l'educació com mai havíem vist abans. Deixeu-me que posi alguns exemples d'això. Crec que avui, ara i avui, i em sembla que ja s'ha repetit en més d'una ocasió en aquest congrés, en el que portem d'aquest congrés, és difícil imaginar que la lluita fins i tot per la inclusió social dels adolescents, per la lluita contra el fracàs escolar, pugui tenir lloc únic i exclusivament a l'escola. Crec que aquest monogràfic té exemples suficients que ens permeten veure que això és una realitat i que la millor manera d'enganxar, la millor manera de generació de projectes, de confiança en joves adolescents exclosos, per exemple, difícilment l'escola com a institució tota sola hi pot donar resposta. Espais d'inclusió que estan presents molt més enllà de l'escola.
I crec també que el monogràfic és una clara mostra també que la millor resposta a l'exclusió, la millor resposta a la crisi, passa en gran mesura per articular mecanismes i de polítiques locals, especialment, i on els ajuntaments crec que hi tenen un protagonisme molt gran, que no són les tradicionals respostes que habitualment a vegades trobem davant dels problemes i els conflictes socials. M'explico. Crec que en situació de crisi, per una banda, observem dos grans mecanismes polítics que no funcionen des d'un punt de vista de política local o nacional. Un d'ells és el que podem anomenar els estats d'emergència o l'estat bomber, és a dir, com anem a apagar focs davant de situacions que són extremes des d'un punt de vista de polarització social, de depauperització, de situacions de màxima marginalitat. Sigui quan hi ha conflictes urbans claríssims, quan s'incendia una favela a Barcelona mateix ho podem pensar, quan va passar fa un parell d'anys el tema del Poble Nou. La resposta llavors és apaguem focs, creem un dispositiu específic, creem un mecanisme que apaivagui les situacions de màxima tensió. Evidentment no hem treballat prou suficientment per evitar que es produïssin aquelles situacions de màxima tensió i el resultat tot sovint és que s'arriba tard. L'altre segon model que també està present és el model de la intervenció pal·liativa, necessària evidentment en situació de màxima necessitat social, de màxima crisi, però al cap i a la fi d'intentar compensar els dèficits, les necessitats, les situacions de pobresa extrema, en gran mesura. I davant d'això, crec que aquest monogràfic ens porta experiències, i les tres que veurem aquí en són un bon exemple, que hi ha maneres de treballar amb la ciutadania, de fer-la copartícip, fins i tot de repensar la mateixa lògica de l'estat de benestar, que passa necessàriament per una lògica on l'educació juga un paper important, no l'educació escolar, sinó l'educació fins i tot difusa que es produeix a la ciutat, que explica molt més que quan la ciutadania s'implica, quan la ciutadania participa, quan la lògica comunitària i de cohesió social s'accentua, la probabilitat d'èxit d'aquestes experiències i de donar resposta política a les necessitats i cultural també a les necessitats em sembla que cada vegada és més evident que és així. Què té aquest monogràfic? Doncs té una part significativa de mostra en la qual ens diu que a diferents escales institucionals podem trobar intervencions molt interessants en la lluita a favor de la inclusió social i el treball educatiu per la inclusió social. Escales institucionals on els governs locals, per exemple, són protagonistes, però també ho són la societat civil, tota mena d'associacions d'àmbit local, d'àmbit nacional, d'àmbit internacional, que treballen, sigui pel dret a l'educació, sigui per una transformació urbanística, per fer la ciutat més inclusiva, sigui per treballar contra el racisme i la xenofòbia. A través de diferents àmbits i de diferents particularitats tenim exemples d'això. I les entrevistes recullen en gran mesura bona part d'aquests processos d'intervenció a diferent escala institucional. Tenim un conjunt d'articles reflexius als quals jo crec que el Pablo Gentili ha fet molt bona referència i els ha fins i tot analitzat en profunditat, de la Saskia Sassen, de l'Eloi Baquan, del Quim Bruguer i de l'Anna Falú, que aborden diferents aspectes que ara i avui són centrals per entendre aquestes transformacions urbanes profundes i les seves conseqüències sobre la pobresa i la desigualtat i les necessitats de fer front a través del treball inclusiu a formes de marginalitat. I finalment, el monogràfic conté també 5 experiències, de les quals, insisteixo, avui en veurem 3, que aborden des de perspectives diferents, però també entrelligades, diferents aspectes del treball a favor de la inclusió social, especialment amb col·lectius en situació de marginalitat. Ha estat molt difícil, deixeu-me dir-ho des d'ara, triar 5 experiències d'un banc de dades i de riquesa de les ciutats educadores que hem explorat i que hem analitzat i evidentment hi ha moltes experiències que s'estan duent a terme a molts llocs que malauradament aquí no poden quedar reflectides en aquest monogràfic, són només una mostra, diversa des d'un punt de vista de la seva localització geogràfica i també des del punt de vista del seu objecte d'estudi. Passem, doncs, si us sembla, a analitzar directament aquestes 3 experiències i ho farem donant primer
la paraula a Cristina Tenreiro, que és regidora d'Educació, Esport i Joventut de Santa Maria de Feira de Portugal. En els 3 casos el que farem és projectar primer un vídeo que no dura més de 3 minuts y després abordarem algunes de les qüestions de l'experiència. Cristina, cuando quieras, podemos empezar con la presentación. No sé si tenemos el vídeo a punto. I ara, primer començar com el vídeo. Boa tarda a tots. L'Orquestra Creativa de Santa Maria de L'Orquestra Creativa de Santa Maria de Feira està formada per músics i no músics. La major part de les vegades, la majoria dels seus components no es consideren ells mateixos músics. Instrumentos feitos. Són instruments confeccionats amb materials barats, tubs de plàstic, material reciclat, botelles d'aigua o de begudes, de sucs de fruita, coses d'aquestes. Tudo isto foi organizado. Ho va organitzar la Naips. Es tracta d'una orquestra de música clàssica amb violins, guitarres, violoncels i contrabaixos. Assim nós temos tudo. També, doncs, tenim aquests tubofons, xilòfons de plàstic. Fins i tot tenim una flauta feta de plàstic. 90% de poluição. Un 90% de la contaminació dels oceans està formada per plàstics. En lloc de llançar les ampolles, doncs, nosaltres les transformem en instruments musicals. Construir uma orquestra inteira. Construir una orquestra sencera basada en aquesta mena d'instruments va ser una gran aventura. Si te parece, gracias. Gracias. ¿Nos puedes, muy brevemente, porque no tenemos mucho tiempo, hablar un moment? Ens podries parlar d'aquesta fantàstica experiència, si més no pel que fa al que veiem al vídeo. Bona tarda i, en primer lloc, gràcies. Gràcies per haver seleccionat el nostre projecte per al monogràfic. Intentaré transmetre una mica d'aquesta energia que proporciona l'orquestra creativa que acabem de veure a una sèrie de persones. De quines persones parlem? Tot el projecte neix amb la idea d'anar a trobar les necessitats de les persones del territori. Som un municipi, Santa Maria de Feira, Portugal, un municipi en què hi ha molta vida cultural, en l'àmbit de les arts, la creativitat i innovació. El mes de maig vam celebrar el Festival Internacional de Teatre de Carrer. En la programació d'aquest festival sempre hi ha projectes que impliquen la comunitat, de participació comunitària, que es dirigeixen a nous públics a través del llenguatge del teatre i la dansa. L'any 2008, Portugal i Santa Maria de Feira, com Portugal, com Europa sencera,
va començar a viure una crisi que encara avui dura. Això significa que va començar a augmentar la desocupació i el nombre de famílies de classe mitjana-baixa, el nombre de joves sense feina, el nombre de gent gran que viuen sols, una població fragilitzada, en definitiva. I calia incloure'ls, motivar-los, calia que poguessin creure que ells també poden actuar i planificar el seu projecte de vida. Tots aquests factors, aquesta conjugació de factors i circumstàncies van portar a la creació d'aquest projecte a través de l'art, un llenguatge que permet incloure millor. A través de l'art i de la música, doncs, vam crear aquest projecte en el qual hem anat a buscar persones de diferents comunitats i de diferents edats, dels 8 als 88 anys, infants de primer cicle, de segon cicle, adults, sèniors, és a dir, gent gran que estan en residències o que estan en famílies però passen molt de temps sols. I en aquest sentit hem intentat abastar el major nombre possible de persones. Hem inclòs també persones vinculades a la música, amb la màgia del nostre mestre i director de l'orquestra. Hem pogut portar endavant aquest projecte i presentar grans espectacles. Però no és el propi espectacle el valor o la plusvàlua del projecte, sinó la comunitat. Aquestes persones fragilitzades que van aconseguir més autoconfiança, van trobar mitjans de capacitació, eines que els han ajudat a construir un projecte de vida, una comunitat, doncs, enfortida. És un projecte d'inclusió social. Tots aquests conceptes que aquí veiem escrits, creativitat, inclusió, participació i aquesta compartir. La plusvàlua és que són persones que no són músics els que fan música, és una orquestra completament diferent de les altres. En aquest sentit hi ha professionals i no professionals. Els instruments estan fets amb materials reciclats. Són els propis músics els qui confeccionen els instruments. Hi ha diversos tallers que fan creació musical i construcció dels instruments, de tal manera que tothom tingui un instrument, cosa que no és fàcil. Tenim una orquestra amb 100 persones i no és fàcil donar un instrument a cadascuna d'aquestes persones que venen dels seus barris. No tothom pot adquirir-los. Per tant, els vam demostrar que ells eren capaços de confeccionar el seu propi instrument. Hi ha, doncs, la fase de la construcció de l'instrument i després de la construcció de les músiques i les lletres. I la gran diferència és que qui desencadena el procés són els no músics, aquelles persones que no tenen cap mena de formació musical ni abans havien viscut una experiència musical. I són aquestes persones que finalment arriben a cantar, arriben a explicar històries que van construint. I això després ho passen a una partitura als músics i després s'interpreta. Aquestes persones construeixen el projecte. És un projecte de ciutadania participativa de caràcter d'allò més democràtic, perquè són persones que no són purament espectadors, sinó que participen del procés en la seva totalitat des de la seva fase inicial. I ja per finalitzar, perquè no hi ha gaire temps, només voldria explicar que aquest és un problema que no afecta només Santa Maria de Feira, sinó el món sencer. Desgraciadament, la desigualtat continua augmentant. I nosaltres, a través d'aquests petits projectes en els nostres territoris, precisament volem disminuir la desigualtat.
promoure, permetre, possibilitar iniciatives que facin possible que les oportunitats siguin iguals per a aquestes persones i que ells hi creguin i vegin que són capaces d'actuar, que ells mateixos han de fer, operar aquest canvi i posar-se a treballar de forma coordinada amb altres persones. I només així podem construir un món millor. Aquest projecte, doncs, aquesta orquestra, en definitiva, pretén proporcionar felicitat a les persones. Això és el que volem, que la gent sigui feliç. Gràcies, Cristina. Sí, desgraciadamente no tenemos más tiempo. Malauradament, no tenim gaire temps per aprofundir. Però a mi em sembla que estem motivant el públic perquè llegeixi el monogràfic. Bé, i ara passem a Inti Bertocchi, president o director de l'Institut Serra Zanetti, que ens parlarà de l'experiència de les cases Zanardi. Gràcies, bon dia. Comencem amb el vídeo. Cases Zanardi és un projecte que parteix de la història, no s'anomena així per casualitat, sinó perquè es refereix a la memòria d'allò que va ser capaç de fer l'alcalde Zanardi en una ciutat que era Bolònia en el moment en què començava la Primera Guerra Mundial i la gent necessitava pa i feina. Ens trobem de nou en aquesta necessitat de pa i feina. A partir de la memòria de tot allò que s'ha fet en aquests darrers 100 anys hem rellançat a la nostra ciutat el projecte titulat Cases Zanardi, que parteix de la idea d'obrir botigues alimentàries solidàries per fer front a la dificultat de comprar aliments que viuen tantes famílies que estan caient en la pobresa, però no tan sols fer front a aquests problemes, sinó també a la pobresa de feina, l'escassedat de feina i a la pobresa de les relacions socials. Els principis que informen el projecte Cases Zanardi és una lluita contra el malbaratament, un malbaratament que no és tan sols materials, i em sembla que aquest és un aspecte que cal subratllar, que és un malbaratament general en tots els aspectes de les relacions socials, en l'aspecte de la capacitat que els individus i els grups tenen de relacionar-se i que no es desenvolupa en la seva justa mesura. La idea és d'arribar, almenys al final d'aquesta primera fase del projecte, a obrir, abans que acabi l'any 2014, 4 grans magatzems solidaris, 4 llocs que distribueixin aliments de llarga conservació i béns de primera necessitat per 500 famílies. Hi ha grans barris perifèrics sencers en què ja de fa temps existeix molts moviments socials en què es dirigeixen a les famílies. Experiències de desenvolupament, de resolució dels conflictes en el territori, d'atenció educativa, per exemple també els joves amb dificultat o difícils. I totes aquestes experiències queden recollides sota Casa Zanardi, perquè abans cadascú anava pel seu compte i ara sota el paraigua de Casa Zanardi hem arribat a crear tot un sistema que engloba els projectes socials de la ciutat. Brevemente. Sí, muy brevemente. Voy a hablar. Sí, parlaré en anglès, si m'ho permeten, perquè m'expresso millor. Aquesta experiència comença a partir de la necessitat de desenvolupar noves idees innovadores per afrontar la crisi social i econòmica.
ens hem adonat que la manera tradicional en què acostumàvem a treballar els serveis socials ja no era la manera efectiva d'abordar aquests problemes. De manera que l'any passat es va presentar l'ocasió de fer servir un pressupost del municipi i vam decidir donar-lo a tots els actors de la societat civil de la ciutat, amb l'objectiu d'assolir una visió comuna dels serveis socials. L'objectiu principal era la creació d'un sistema d'actors tant del sector públic com privat i de lucratiu i no lucratiu per tal d'arribar a un acord de solidaritat. L'anomenem Pacte de Solidaritat. Donem suport científic, aportem espais locals per fer-hi activitats. En definitiva, la creació d'un espai conjunt on poguessin convergir totes aquestes experiències que ja existien. Hi ha molt de potencial i no sempre el fem servir. Per què? Perquè hi ha una fragmentació d'experiències diverses. I és possible combinar tots aquests recursos, totes aquestes experiències, i crear una visió comuna del futur i de les necessitats de la ciutat, perquè el sistema tradicional de segmentació dels serveis socials ja no és possible. És un projecte experimental, en aquest sentit. Vam començar fa poc, de fet el mes passat vam inaugurar el projecte de lluita global contra la pobresa. Estem doncs en les primeres passes, però esperem que això serà una ajuda per a la ciutat i també contribuirà a conscienciar la població en el sentit que ells també tenen responsabilitat, una responsabilitat que desplegar i poden participar en aquesta responsabilitat. I finalment Finalment, el nostre darrer convidat, Agustín Estrada, de la Fàbrica d'Arts i Oficis de la ciutat de México, Secretaria de Cultura. Espero que ho he dit bé. Si us sembla bé, començarem per veure el vídeo. ¿Tienen las cámaras listas? ¿Tienen la memoria lista?
Gracias. Agustín, cuando quieras. Bien. Endavant, Agustín. FARO vol dir Fàbrica de Artes i Oficios de Oriente. Un projecte que va començar quan l'esquerra va guanyar les eleccions a la ciutat de Mèxic. Els ho comento, som una de les ciutats més grans del món, però no podíem votar l'alcalde. Hi havia un antic govern que durant més de 70 anys teníem, doncs, un antic règim que anomenàvem el regente, el representant del rei. L'any 1997 es comença a poder elegir l'alcalde i s'elegeix el fill del general Lázaro Cárdenas, relacionat amb el Partit Republicà o amb els republicans al nostre país. Aquí s'inicia un procés d'educació a les perifèries de la ciutat. A la primera foto han vist un espai que abans era un abocador de quilòmetres quadrats al districte de Palapa, un districte on viuen 2,5 milions de persones, potser més persones que la ciutat de Barcelona o que un país sencer com és Uruguai. 2,5 milions d'habitants amb un 73% menors de 30 anys i amb un salari mitjà de 4-5 euros al dia i unes taxes d'escolarització de secundària. Iztapalapa té més presons que universitats. Amb això està tot dit. Calia, doncs, començar un nou model d'atenció cultural. Un model que presenta una dualitat que ens anà molt bé. D'una banda, els serveis culturals. Això inclou una gran biblioteca, tenim també un cineclub, tenim una galeria i hi ha una programació infantil cada diumenge, hi ha un performance, etc. També tenim els tallers d'arts i oficis, que són la columna vertebral. Al tanto perquè els alumnes no entren per nota, no hi ha un director que intervingui. Hi van 5.000 alumnes al trimestre en aquests 4 faros o fars. Aquest model ha estat molt innovador. Per tant, ha rebut el reconeixement per part de la UNESCO com un dels millors projectes d'atenció a comunitats vulnerables d'Amèrica. Tenim el Premi Covenant Toller. Les ciutats i governs locals units també ens han distingit amb un premi, la CGLU. Està donant a conèixer el projecte als alcaldes. Com que hem obtingut bons resultats, s'han creat 3 altres escoles, per exemple, el Faro Milpalta. Milpalta és un lloc extrem en l'àmbit o en el terreny municipal o l'àmbit municipal. S'hi parla el nàhuatl. És una comunitat. Ens han regalat un terreny per instal·lar-hi el Faro de Milpalta. L'estem construint amb diners procedents del programa Hàbitat de Nacions Unides. Es trobarà en el bosc de Milpalta. La delegació ens l'acaba de cedir. També hi haurà el Faro de Indios Verdes. Acabem d'obtenir fons per valor de $1 milió per poder adquirir els terrenys. Nosaltres atenem unes 400.000 persones cada any. Tenim uns 8.000 alumnes al trimestre. Entre els 4 fars hem arribat a organitzar unes 1.000 activitats aproximadament cada any. Com poden comprovar, és un nombre importantíssim. Són xifres brutals, però és que la ciutat de Mèxic és enorme. I ara, per concloure,
Tothom coneix allò que estem vivint al meu país. No és un secret per ningú. Doncs bé, jo crec que la inversió en educació i en la cultura és el camí a seguir. No n'hi ha un altre. Gràcies. Jordi. Muchas gracias. Muchas gracias. Antes de pasar la palabra... Gràcies. Abans de passar la paraula al coordinador del monogràfic, m'agradaria destacar el fet que és la primera vegada en un congrés en què s'aprofita aquest congrés per presentar el monogràfic i per fer-lo esdevenir un dels protagonistes del propi congrés. Això és un aspecte innovador d'aquest congrés i crec que ho podem agrair a la secretaria i a la direcció del congrés. Estem contents d'haver pogut situar aquesta falca del monogràfic en el congrés. Bé, m'agradaria fer una pregunta a tots tres. Han parlat del finançament, han parlat del pressupost públic municipal. El company de Mèxic ha parlat del pressupost municipal i dels fons procedents del programa Habitat. No sé si vostès han comentat l'origen dels fons que han servit per finançar la seva activitat. És evident que una ciutat educadora i estem tots implicats a les organitzacions sense ànim de lucre i les administracions públiques, però també les empreses privades. És important que aquestes col·laborin en el finançament de projectes de tanta envergadura. M'agradaria saber si vostès tenen també finançament privat en aquests projectes amb un potencial transformador tan important. El nostre pressupost està finançat en gran part per el municipi, per l'Ajuntament. I també hem demanat fons a la Unió Europea. Actualment tenim un finançament parcial per part de la Secretaria de Cultura de l'Estat portuguès. Bé, nosaltres tenim dues línies. D'una banda, el govern pot finançar i també l'empresa privada pot complementar el finançament. D'altra banda, hem obert una plataforma de crowdfunding. Hem demanat, doncs, a la societat civil que aporti diners. Tenim, doncs, aquesta doble línia. Nosaltres tenim la sort de formar part del govern. La empresa privada no vol subvencionar el govern. De manera que nosaltres, que treballem molt amb les marques i atès que el nostre projecte ara té molta importància, amb tots els nostres alumnes i els més de 100 col·lectius i entitats, treballem amb el Festival Vive Latino, que és el festival més important del país. Nosaltres tenim aquesta sort o dissort que podem semblar-ho tot menys funcionaris. Això ens ajuda molt a treballar amb les marques. És allí, doncs, on ells inverteixen. No acceptem diners, però acceptem ajudes materials en espècie, no? A través d'elements materials que ens aporten. Bé, per arribar ja a la conclusió i vista l'hora que és, m'agradaria destacar 2 o 3 característiques d'aquests projectes. Faig una lectura transversal de les vostres experiències. En primer lloc, cal recalcar que el mercat no genera aquestes experiències, les genera la iniciativa privada. Així doncs, coses semblants al mercat no hi arribaria mai per tipus de públic a què s'adrecen. Per tant, són aquestes 3 experiències exemples de molt bones oportunitats. D'altra banda,
Si bé ho podem entendre com un servei, no és un servei entès com s'entén al mercat. Les cases Dinardi de Bologna són un bon exemple en aquest sentit. Esteu transformant la pròpia metodologia, perquè quan la gent ho fa seu, i he vist un altre vídeo de Faro on sonava la frase "yo soy Faro", i això genera identificació amb el projecte. Això és funcional per l'èxit de l'experiència. Però, per altra banda, i aquest és el tercer aspecte que volia subratllar, deixa molt clar que la manera d'incloure passa per una lluita contra formes d'exclusió que no són només materials. Són formes no materials d'exclusió. Evidentment que l'aspecte material és sempre important, però quan parleu de generar llaços comunitaris, identificació, solidaritat, bé, aquests són aspectes tan o més importants que els aspectes materials. Per tant, són receptes bones des del punt de vista del missatge, per detectar on rau l'èxit d'aquestes experiències que tan bé ens heu presentat. I amb tot això, ara cediré la paraula a Jordi Martí per si vol afegir-hi alguna cosa. Si no és així, us dono les gràcies a tots. Si el senyor Martí intervé, dono les gràcies als intervinents per presentar-nos els seus projectes, però també dono les gràcies a tota la gent que hi ha darrere d'ells. Un exèrcit de bones persones que han fet aquesta tasca. Nada la que heu fet i per tant, moltes gràcies, thank you very much y seguimos el Congreso. Gracias. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tots i ara fem una petita pausa, una pausa d'una hora perquè puguin dinar. El dinar els recordem que es farà en aquest mateix edifici, a la planta 0. Cadascú s'haurà d'identificar amb l'acreditació que porten al coll, serà self-service i podran seure a les taules que estan preparades a l'efecte. Esperem que tot sigui del seu gust i ens veiem puntualment a les 15:30, mitja hora de retard del que estava previst en el programa. Ens retrobarem a les sales 3, 4, 5 i 6, que de manera simultània es presentaran els tallers d'experiència pel comitè científic que va seleccionar en el seu moment. I recordin que els Speakers Corner serà a les 17 hores. Ens retrobem a la tarda. Bon profit!